xerro. Bueno, primer unes preguntes per trencar una miqueta el gel, vale? Comencem, quina edat tens? 32 anys. 32 anys. Faràs 33 aquest any? Sí. Sí? Molt bé. Què vas estudiar? Vaig estudiar Ciències Ambientals a la Universitat de Barcelona i després vaig fer un màster sobre polítiques i drets humans i drets de ciutadania. Molt bé. A què et dediques actualment? Soc diputat al Parlament de Catalunya, però en com podem. Molt bé. Quants anys fa que vius a Molins de Rei? Fa des dels 20 anys, doncs 12 o 13 ja. Molt bé. Tens fills? Sí, tinc una petita de 6 mesos. Quina va ser la teva motivació per fer política, per començar a fer política i per començar a fer-la aquí a Molins de Rei? Jo crec que, com molta gent de la meva generació, em va tocar viure la crisi financera del 2008 i aquest va ser un moment de politització molt important en la meva vida, tant dins de la universitat com especialment a Molins de Rei, perquè jo quasi sempre he fet activisme a Molins de Rei. Vaig començar en els espais autoorganitzats de la vila, després vam fundar Dempeus Molins i la meva principal motivació va ser la crisi i diguem l'empobriment massiu que hi va haver, especialment a la meva generació. Molt bé. Quines són les teves aficions? Les meves aficions, ara et diria que és la meva nana petita, que és la que intento que m'ocupi tot el temps lliure que tinc, i a banda d'això m'agrada molt la música i m'agrada molt llegir. Que tinc dos grans vocacions a la vida. El primer diria que és El Senyor dels Anells, de Tolkien, que per mi va ser un llibre que quan el vaig descobrir em va obrir tot un món literari. I després sóc des de molt petit i encara ho mantinc molt fidel a la novel·la negra, a la novel·la criminal, a la novel·la de misteri, i segurament per dir una obra imprescindible et diria qualsevol de Sherlock Holmes. A mi em va marcar molt la meva adolescència. Molt bé. Escull un lloc de Molins de Rei que t'agradi, que et marqui, qualsevol cosa. Hi ha llocs molt bonics. Segurament el que et diré és un lloc d'aquests que sempre és de pas i que tots tenim molt vist i segurament poc aprofitat, però per mi la plaça de la Creu és un espai molt vinculat tant a la meva trajectòria activista com també a la nostra tasca política al municipi. La presentació de la candidatura l'hem fet allà i per mi és un espai que sempre m'evoca, no?, tota la meva implicació política durant aquests anys a Molins de Rei. Jo crec que sobretot el que ha canviat és que hem tingut temps per construir confiances entre els dos espais i per treballar conjuntament. Pràcticament des de les eleccions anteriors els dos grups municipals han vingut treballant conjuntament i hem sigut capaços de generar moltes complicitats per arribar fins aquí. Evidentment gràcies al Gerard i gràcies a l'Anna i al Miguel, que han sigut els tres regidors dels dos espais, però també amb molta gent dels espais que hem anat treballant perquè aquest moment d'unitat fos possible. Nosaltres no som una força independentista, hem sigut sempre una força defensora del dret a decidir i més enllà d'aquest espai de sobiranisme que compartim, crec que amb la CUP compartim moltes demandes i moltes reivindicacions que tenen a veure amb la nostra visió popular de la política i crec que compartim moltes de les propostes i que hem compartit al llarg d'aquests anys moltes de les propostes al ple municipal i que serem capaços de construir un programa popular per guanyar Molins de Rei. El que principalment m'ha motivat és que jo sempre he fet activisme a Molins de Rei i vaig arribar al Parlament sense haver dedicat temps a l'Ajuntament de Molins de Rei i a fer política, diguem, a l'Ajuntament de Molins de Rei. Era una espineta que jo sempre havia tingut clavada i l'Anna ens va comunicar que havia de marxar per motius personals i els vaig comunicar a les dues assemblees que estava disposat a encapçalar ja fa més d'un any una candidatura conjunta i em fa especialment il·lusió poder fer política a Molins de Rei. Ha sigut una cosa que ens ha fet molta il·lusió perquè feia molts anys que no donava suport a cap candidatura. Crec que el fet de que siguem l'únic espai popular de Molins de Rei també permet, diguem, atraure a sectors i a perfils més amplis de Molins de Rei i per mi ha sigut un orgull immens i vaig demanar personalment. Ella sap que per mi ella i molts dels seus companys i companyes que van viure, diguem, la primera victòria electoral del PSUC, però que també m'han tingut vius molts espais d'activisme i de militància ciutadana, són referents i especialment l'Antoni és una qüestió que m'ha fet especial il·lusió a nivell personal. Jo els valoro com 4 anys perduts en aquelles qüestions que són fonamentals
per guanyar qualitat de vida a Molins de Rei. Són 4 anys perduts en matèria d'habitatge, que és segurament el principal conflicte que viu Molins de Rei, 4 anys perduts en transició ecològica, 4 anys perduts en repensar i adaptar molts espais de la vila a l'emergència climàtica i als moments difícils que volem. Jo crec que en les qüestions que són fonamentals, que la ciutadania viu com un conflicte diari, quotidià, com és l'emergència climàtica, com és l'habitatge, com són les polítiques d'igualtat, han sigut 4 anys perduts. Evidentment, hi ha hagut aportacions del govern municipal a Molins de Rei. Si n'haguéssim de destacar una, que ja va entrar en l'anterior campanya electoral, segurament la construcció de la nova biblioteca és un espai que, tot i que necessitem reforçar el seu contingut, és un espai cultural important per a Molins de Rei i, per tant, crec que és un equipament a posar en valor. Crec que més que jo hagués fet d'una altra manera, que no s'ha fet i que calia fer. A Molins no hi ha hagut política d'habitatge públic, a Molins no hi ha hagut política de lloguer assequible i a Molins no hi ha hagut polítiques contra l'emergència climàtica. De coses que s'han fet i hauríem fet d'una altra manera, segurament n'hi ha moltes. Per exemple, per parlar d'una que avui té especial importància, és evident que hi ha un problema d'aparcament a Molins, especialment en alguns barris, com en el barri del Canal. És evident que s'hi estan fent obres importants, com és el Parc Pont de la Cadena, que augmenten les dificultats d'aparcament a Molins, i és evident que Molins necessitava un pla d'aparcaments, perquè no pot ser que la ciutadania trigui, en segons quins barris, mitja hora, 40 minuts, a poder aparcar. Una altra qüestió que ha sortit, de fet, també aquesta precampanya, perquè Enreda't va fer un acte, és evident que Molins també necessita un pla d'accessibilitat. La gent que té diversitat funcional, que té problemes de mobilitat, hi ha molts carrers i molts comerços de la vila, per exemple, als que no pot entrar. I crec que en això també s'hi ha de posar ambició pública. Per últim, crec que Molins té una mancança d'espais públics comunitaris, d'espais públics, de parcs per als nens, de zones per practicar esport a l'aire lliure que estiguin ben mantingudes i ben repensades, i crec que també hem de repensar i hem de refer espais públics a Molins per guanyar espai pel conjunt de la ciutadania. En primer lloc, bueno, el publicarem demà quan haguem començat la campanya, sí. I per tant us el remetrem. En primer lloc, en Comú Podem és la garantia de que es regulin els lloguers a Molins de Rei. Hi haurà nova llei d'habitatge. Creiem que és evident que la sociovergència no serà la força que reculli els lloguers a Molins de Rei, ni serà l'aliança que reculli els lloguers a Molins de Rei, i que per això és imprescindible en Comú Podem. I per tant, un dels nostres primers eixos, compromisos a Molins, és regular els lloguers, és que hi hagi promocions d'habitatge públic i és que es destinin el 30% de les promocions a lloguer assequible. Doncs dependrà una mica de com acabi el text de la llei, però Molins ha de ser declarada una zona tensionada i l'Ajuntament ha de tenir capacitat d'intervenir sobre el preu màxim de lloguer i posar topalls als augments de lloguer i als preus de lloguer a Molins de Rei. Aquesta és una mesura de contenció perquè és evident, per una altra banda, que Molins en 12 anys no s'ha fet pràcticament res en matèria d'habitatge públic i per tant volem que l'Ajuntament sigui constructora de nous habitatges públics i tingui capacitat d'empènyer les altres administracions, especialment a l'àrea metropolitana i a la Generalitat de Catalunya, a construir habitatge públic. I per últim, necessitem també que els promotors privats de lloguer facin habitatges de lloguer assequible a Molins de Rei. I això ho habilitarà la pròpia llei, i creiem que és que el 30% de nous habitatges a Molins de Rei hagin de ser destinats a lloguer, ens ajudarà encara més a contenir els preus de l'habitatge i a millorar l'accés a l'habitatge. No ho és. No ho és perquè exigeix que les persones que hi visquin destinin un percentatge de la seva renta que no el fa assequible. Quan veiem que hi ha joves que han de destinar, que han de compartir pis perquè entre tots han de destinar un salari a pagar el lloguer, estem parlant de que no són lloguers assequibles. El que ens ha de permetre regular els lloguers a Molins de Rei és la nova llei d'habitatge, que s'aprovarà en breus, i la voluntat política de l'Ajuntament. I creiem que, evidentment, la sociovergència
no té voluntat política de regular els lloguers a Molins de Rei i que en això som una força clau per poder posar topalls als lloguers abusius a Molins de Rei. Pugui declarar que el mercat de lloguer està tensionat a la seva ciutat i per tant tingui instruments per regular els preus de lloguers a la seva ciutat. Vam ser molt crítics, fonamentalment per dues qüestions. Primer, perquè nosaltres no creiem que el paper dels ajuntaments hagi de ser el de seguir fomentant un urbanisme expansiu. Guanyar terrenys, en aquest cas, a Collserola, per ampliar la ciutat, quan és evident que en el nucli urbà tenim espai per a noves promocions, tenim habitatge abandonat i que, per tant, el paper dels ajuntaments ha de ser el de cohesionar els nuclis urbans i no el d'expandir-se. I després, evidentment, sempre hem sigut crítics amb aquelles urbanitzacions que es situen totes a la perifèria de Collserola. Creiem que Collserola té un grau de protecció en el plan urbanístic molt dèbil i que els ajuntaments han d'intentar, en la mesura de lo possible, no contribuir a augmentar la pressió sobre un parc natural que és únic al nostre país i que és un pulmó de tota la regió metropolitana. És que creiem que és un debat que el propi tancament en els caps de setmana i la construcció de la plataforma única ja ha fet que es guanyi. Nosaltres entenem que hi hagi temor, a vegades, a fer carrers de vianants i de plataforma única en zones comercials, com és el centre de la vila, especialment pels botiguers del centre de la vila. Però el que nosaltres defensem és que aquesta és l'aposta guanyadora també pel petit comerç de la vila. Que Molins de Rei, en allò que pot competir per reforçar el seu petit comerç davant les grans superfícies i davant del comerç electrònic i la compra telemàtica, és precisament generar una experiència de compra que posi en valor Molins de Rei i posi en valor el comerç local. I per tant que tinguem itineraris per anar a peu amb les famílies i per comprar, etc. etc. I creiem que aquesta és l'aposta guanyadora també pel comerç a Molins de Rei. És que el problema dels carrils bici, i és aquí on es veu una de les grans mancances de la sociovergència a Molins de Rei, és que exigeix planificació i exigeix executar el pla director de la bicicleta, perquè els carrils bici no es poden fer a pedaços, que és una mica el que ens ha passat a Molins de Rei. Tenim carril bici fins a l'entrada de Molins de Rei i després busquen la vida. Això exigeix planificació urbanística. Fixa't en un moment en què inclús s'ha reformat la carretera sense preveure que hi pugui haver trànsit ciclable, etc. etc. Nosaltres, el nostre compromís és executar el pla director de la bicicleta a Molins de Rei, és guanyar espais per fer itineraris segurs en bicicleta per dins de la vila, que per tant la bicicleta i tant l'espai a peu com en bicicleta pugui guanyar espai a Molins de Rei. Els patinets són un problema de conciliació arreu. Hi ha un debat que és difícil de resoldre, que és per on han de circular. És evident que circulin per les voreres genera un problema de seguretat, especialment en ciutats com la nostra, on cada cop hi ha més gent gran i per tant el ritme d'anar a peu és més lent i el perill de col·lisió és més gran. Però creiem que tot allò que sigui capaç de guanyar espais segregats per la circulació en bicicleta, per tant que hi hagi carrils bici que puguin ser utilitzats per altres enginys com el patinet, etc., etc., ens permetrà destensionar una mica aquests debats. Sí, si no recordo malament, Som Mobilitat és una cooperativa. Correcte. De vehicle elèctric d'ús compartit. Correcte. Entre els serveis municipals i la resta de la ciutadania. Exacte. Me'l vaig trobar fa un temps en un acte que vam tenir, em sembla que a Mataró, parlant d'aquest tema. I crec que és una gran iniciativa, perquè quan a vegades parlem del vehicle, ens oblidem de que no només hi ha un biaix a l'hora de a quin vehicle pots accedir, i és evident que el vehicle elèctric segueix sent més car que el vehicle de combustió, etc., etc., sinó que hi ha un biaix en l'accés als vehicles. Hi ha barris on hi ha més d'un cotxe per família i hi ha famílies sense cotxes. I que per tant incentivar els vehicles compartits, especialment en un moment en què per molta gent no és necessari fer-ne ús cada dia, pot ser una bona eina. Jo amb Som Mobilitat hi parlarem i estic convençut de que pot ser una iniciativa que funcioni molt bé Molins de Rei. Crec que el principal problema de la Renfe ni tan sols són les obres de Molins. És que jo sóc un usuari freqüent i com a mínim des de la pandèmia i a més ara amb les obres que hi ha al llarg de tota la línia, el servei comença a ser una mica massa precari.
perquè jo no he sigut mai un usuari excessivament crític amb la Renfe, crec que la R4 de Molins a Barcelona sempre ha funcionat mínimament bé, però és veritat que últimament està complicat. Crec que si els canvis serveixen perquè hi hagi un nou accés i per tant es pugui accedir des dels dos cantons i es resol aquesta qüestió ràpidament, no han de ser un canvi a pitjor. El que sí que crec és que fa a mancar donar explicacions i assumir el retard en explicant als veïns quina és la situació. Hi ha un element que és molt important per nosaltres, que juntament amb l'habitatge, és un dels nostres grans compromisos a Molins de Rei, que és que aquest 2024 s'acaba la concessió d'Aqualia i volem recuperar l'aigua pública a Molins de Rei. Volem recuperar-la no només perquè l'aigua no sigui un negoci i sigui un dret públic a Molins de Rei, que per nosaltres això ja és un element important, sinó sobretot per poder fer política pública d'aigua a Molins de Rei. I això vol dir millorar la xarxa de subministrament a Molins de Rei, i això vol dir millorar la xarxa de clavegram a Molins de Rei, on hi també hi tenim un problema en moltes zones de la vila, per exemple, i especialment al centre vila. I per nosaltres aquesta és una qüestió fonamental. Després, en matèria de sequera, és evident que l'Ajuntament va molt tard a fer els deures i que no hi ha hagut pla de sequera, pla d'emergència municipal per a la sequera, i que per tant no coneixem les accions de l'Ajuntament per fer complir la normativa de sequera i per estalviar aigua a Molins de Rei. El que ha passat és que la sociovergència no té cap voluntat de recuperar l'aigua pública a Molins de Rei i que l'Associació de Municipis per l'Aigua Pública ho sap i ha obert un expedient d'expulsió, perquè l'Associació de Municipis per l'Aigua Pública és una associació de municipis compromesos en recuperar la gestió pública de l'aigua. I a Molins de Rei, que s'acaba la concessió, no s'ha fet ni un sol pas per municipalitzar-la. El nostre compromís és fer-lo i, per tant, mantenir-nos dins de l'Associació de Municipis per l'Aigua Pública i fer-lo quan toca, que és el 31 de desembre d'enguany. I, per tant, això vol dir que tenim feina i que hem de ser capaços de presentar un projecte solvent, no només per gestionar públicament l'aigua a Molins de Rei, sinó per millorar la gestió de l'aigua a Molins de Rei. Mantenir-les. Ara mateix el que està prohibit és, diguem, el rec de gespa. Es permet el rec de supervivència d'arbres i de plantes arbustives. I, per tant, en aquest sentit, no tenim encara un problema gros en la supervivència de les zones verdes a Molins de Rei. Però creiem, a més, que a banda de lo conjuntural que sigui aquesta situació de sequera, les zones verdes i la recuperació, per exemple, dels aiguamolls i la renaturalització del riu i la millora de la xarxa de distribució de l'aigua a Molins de Rei, el que faran és redundar precisament a que siguem més resistents i més resilients a episodis com el que estem vivint i, per tant, cal renaturalitzar molins, cal obrir zones verdes i espais comunitaris en tots els barris de Molins i això també ens farà tenir més capacitat de resistència davant d'episodis com el que estem vivint. Sí, sí, el major consum d'aigua a Catalunya és el sector primari. A vegades quan parlem de sector primari pensem en Lleida, però aquí tenim una peça molt important pel conjunt de l'àrea metropolitana, que és el parc agrari, i jo crec que aquí, sobretot fonamentalment, hi ha dos tasques a fer. La primera és substitució de recs. Cal ajudar i cal contribuir a que els pagesos i pageses de la zona poden substituir el rec per fer-los més eficient i disminuir el consum d'aigua. I després, el gran repte és que puguin utilitzar fonts d'aigua regenerada i que, per tant, el seu consum d'aigua provingui de la regeneració d'aigua. Hi ha marge per fer política hídrica, però és veritat que aquí necessitarem la implicació, especialment de la Generalitat i de l'àrea metropolitana, per poder fer política amb ells. Crec que, i m'agrada molt que m'ho preguntis, perquè ens trobem en una situació molt complicada, que demà, abans parlàvem de zones verdes, que demà hi hagi una part de la gespa a Molins de Rei que es torni de color groc, és un problema, però l'any que ve hi haurà gespa. Que es morin arbres i plantes arbustives dedicades a l'alimentació pot ser un problema més gros, perquè un presseguer no el recuperes en 10 anys. I això vol dir que hem d'aprendre del que estem vivint, de tota la feina que no hem fet durant aquests anys, perquè no es torni a repetir una situació on hi hagi gent que hagi de veure compromesa la seva producció alimentària,
que hi hagi un país que no pugui produir aliments perquè ens trobem en una situació de sequera i no hem fet els deures. No només si es declara la situació d'emergència, estem en un moment ja on s'estan perdent collites. Si es declara situació d'emergència, directament es prohibeix el rec total. I per tant estem en una situació on, si ja hem perdut gran part de la collita, doncs anem a una situació catastròfica al sector primari. I jo crec que això exigirà la intervenció del Departament d'Agricultura. Nosaltres des de Molins el que hem de pressionar precisament és que hi hagi inversions públiques capaces de garantir la supervivència del parc agrari. I això vol dir del parc agrari i de la resta de zones agrícoles. I això vol dir que caldrà la implicació del Departament de Medi Ambient. En si això passa al setembre o passa al juliol, perquè si les previsions són les que són, pot ser que passi el juliol, en les mesures que prenguem ara, i per això hem sigut tan insistents en la necessitat d'aprovar plans de sequera al Parlament, jo mateix que sóc el portaveu, en què avui siguem capaços d'estalviar aigua, ens juguem que es declari l'emergència el juliol o al setembre. I si es declara al setembre tenim marge perquè plogui i sobretot tenim marge perquè arribi la tardor i l'emergència sigui la més breu possible. I per tant, en com contenim aigua ara i com contenim consums d'aigua ara, ens juguem que la situació pugui arribar a ser molt pitjor pel país. Creiem que és evident, per una banda, que nosaltres heretarem un ajuntament en què molts dels serveis públics estan externalitzats. I això no només genera situacions de precarietat a l'accés dels serveis públics, sinó també als propis treballadors públics. Jo crec que aquí hem de ser valents i hem de ser capaços de construir una agenda de remunicipalitzacions a la vila que ens permeti assumir la gestió dels serveis públics de forma més eficient, incrementant el pes dels serveis públics, especialment en la situació de dificultat que tenim ara. I després hi ha d'haver, per nosaltres, algunes línies estratègiques a profunditzar. És evident, per exemple, que a Molins tenim mancança en polítiques d'igualtat, que hem de ser capaces de garantir que qualsevol persona, qualsevol dona que viu una situació de violència masclista tingui garantit a Molins de Rei l'acompanyament per part de serveis socials, però també l'acompanyament jurídic i psicològic per part de l'Ajuntament de Molins de Rei. Això vol dir que calen recursos públics per garantir-ho i que hem de ser capaços, en definitiva, de reforçar aquells serveis que ja s'estan produint. Per exemple, els serveis d'atenció domiciliària, especialment els caps de setmana. Considerem que és important reforçar-los a Molins de Rei i, en definitiva, hem de ser capaços de fer una aposta en un moment en què serà segurament complicat pel preu de la inflació i perquè sortim d'una crisi inflacionària o estem enmig d'una crisi inflacionària, de ser capaços de donar més a la ciutadania de Molins de Rei i de ser capaços de crear una xarxa de serveis públics capaços d'assumir que ningú es quedi enrere a Molins de Rei. És evident que l'anunci de la nova residència ha sigut electoralista i ha sigut un anunci incapaç de transformar-se en un acord per una residència. A més, diem dues coses. Una, que crec que és evident que el conseller Campuzano està fent una campanya electoral de vergonya. Perquè la qüestió no és que la Generalitat ha d'aportar ajudes als municipis per construir residències públiques. La qüestió és que les residències públiques són competència de la Generalitat de Catalunya. I és la Generalitat de Catalunya qui les ha de construir. Els ajuntaments hi han de col·laborar. Evidentment, tothom estirarà més el braç que la màniga perquè hi hagi una residència municipal, perquè hi hagi una residència pública a Molins de Rei. I la segona qüestió és que la residència ha de ser de gestió pública. Perquè molts veïns i veïnes no es poden permetre els 1.800, 2.000, 2.200 euros que valen una residència al mes en aquest país. I no ens poden permetre seguir tenint un sistema de residències on només hi pots accedir quan tens 80 i molts anys o una situació de dependència de grau 2, etcètera, etcètera. Això està convertint les residències d'aquest país en poc més que centres molt medicalitzats d'últim accés. I per tant, hem d'aconseguir una residència pública capaç de proveir places d'accés universal a Molins de Rei i hem de ser capaces de que aquesta residència sigui 100% de gestió pública amb la Generalitat de Catalunya. Crec que no, i que a més hi ha molta feina per fer. Segurament quan tens un fill petit, i vosaltres a la redacció ho sabeu bé perquè
perquè també hi ha vingut algun nen petit, descobreixes totes les mancances que hi ha. Jo crec que en primer lloc, evidentment, l'augment de places ens pot servir per parar un cop que l'any passat va ser nefast, que és que més de 50 famílies es van quedar sense plaça a les escoles de bressol públiques de Molins de Rei, i això és inadmissible. Evidentment, aquest increment de places pot ajudar a amortiguar això, però no és suficient. Com a mínim, cal fer una dotació real de quines seran les necessitats de places en el futur a Molins de Rei. Recuperar les dues, la gestió pública de les dues escoles bressol. I després fer un plantejament que per nosaltres cada cop serà més evident. Infantil 2 ja és gratuït. Segurament en pocs anys ho serà infantil 1 i ho serà infantil 0. No podem anar a una situació on, si no aconsegueixes plaça a l'escola pública, la diferència sigui entre pagar 0 euros al mes o 500 euros al mes. I això vol dir que cal augmentar les places de l'escola pública, de les escoles bressol públiques a Molins de Rei. I cal apostar per una xarxa que sigui pública i que tingui capacitat d'acollir a totes les famílies que vulguin una plaça pública a Molins de Rei. I això voldrà dir parlar d'escoles bressol públiques i de noves escoles bressol públiques. Sí, perquè la diferència cada cop serà més gran de preu i perquè l'Ajuntament ha de ser capaç de satisfer tots els requeriments d'escola pública. I les escoles bressol no poden ser una excepció. Crec que és evident dos coses en matèria de cultura i ahir el Pep les va comentar i per nosaltres primer és un honor que ens hagi representat en aquell debat i segona que la tenim com una persona referent. La primera és que cal un pla director de cultura a Molins de Rei. És veritat que Molins té un teixit associatiu, esportiu, cultural, polític, social, envejable. Però també és veritat que li manca planificació estratègica en molts aspectes i que ha de ser l'Ajuntament qui assumeixi amb el Consell de Cultura de Molins de Rei, que és la segona pota que ens falta, l'elaboració d'un pla director. En matèria de joventut és evident que falten espais d'oci alternatiu a Molins de Rei, espais perquè el jovent pugui construir altres models d'oci, també perquè molts espais populars de Molins de Rei que abans hi havia avui ja no hi són i que per tant manquen aquests espais. I com a mínim nosaltres apuntaríem a la necessitat d'un casal per joves a Molins de Rei on poguessin organitzar la pròpia vida d'oci cultural de la joventut de Molins de Rei. Estem molt il·lusionats, crec que serem la sorpresa d'aquest 28 de maig, crec que serem l'espai que més creixerà a Molins de Rei aquest 28 de maig i crec que podem guanyar Molins de Rei. I amb aquesta força ens presentem, de veritat que crec que serem la força que donarà la sorpresa. Home, amb tots no, perquè tots sabem que s'ha presentat una llista, no sabem si fantasma del tot o no, a Molins de Rei, que és la de Vox, i per tant no hi tenim res a parlar, però nosaltres parlarem en base al nostre programa. Per nosaltres és qüestió sine qua non que regulin els lloguers a Molins de Rei. I és una exigència que posarem sobre la taula per construir acords de progrés. És condició sine qua non que recuperi la gestió de l'aigua pública a Molins de Rei i és condició sine qua non que es faci política contra l'emergència climàtica i que s'ajudi a les famílies a accedir a les energies renovables en un moment en què els preus de l'energia, a més, fan cada cop més difícil pagar el rebut de la llum. I a partir d'aquí, amb les forces que compartim aquestes propostes, estem oberts a construir un govern de canvi a Molins de Rei.